Dignísimas autoridades, patrons de la Fundació Cultural Els Convents, señores y señores, molt bon vespre. Som avui aquí, a la fàbrica Ramis, per celebrar un fet especial, que és motiu d'alegria i que ens ha de fer sentir ben orgullosos a tots els habitants d'Inca i de la seva comarca. La celebració del 10è aniversari de la Fundació Cultural Els Convents, una entitat sense ànim de lucre que té com a objectiu la promoció de la cultura a les seves diferents vessants i a través d'ella assolir un objectiu social per ajudar els més necessitats. Han passat molt aviat i si hi ha d'haver una paraula és satisfacció. Estem molt contents i aposto que hem volgut celebrar i compartir-ho amb tots vosaltres perquè un aniversari ja se celebra i nosaltres 10 anys en gestió cultural i a més una gestió cultural de manera altruista hem trobat que sí, que era un acte per celebrar i aquí estem. Bueno, avui aquí a la fàbrica Ramis estan celebrant aquest 10è aniversari de la Fundació Els Convents. Un grup de persones inqueres liderades per Pedro Pascual que durant aquests 10 anys pues, han posat a Inca en el mapa cultural no tan sols de l'illa de Mallorca, sinó de tota la comunitat. Per això avui estem aquí per donar gràcies. Gràcies per la tasca que estan fent, que han fet i que han de continuar fent, perquè avui aquí també els han d'animar a continuar. Perquè aquesta tasca de difusió cultural a la nostra ciutat d'Inca és molt important i nosaltres, de l'Ajuntament, el que hem de fer és seguir col·laborant i posant el nostre granet d'arena perquè aquesta promoció cultural que se fa a la nostra ciutat continuï i cada vegada pot sigui millor. Thank you.